benvinguts al magazín d'aquest dilluns. Ens tornem a retrobar amb tots vostès. És dilluns, segona part del programa, i els aviso que parlarem de llibres, com fem cada dilluns, que ja saben que és el nostre racó literari. Però a la primera part volem parlar de cotxes. I ho farem parlant d'un cotxe singular en un territori singular. Camprodon, terra de jeeps, una història singular. Avui ens acompanya el director i productor de Camprodon, terra de jeeps, el senyor Jordi Carreras, que ens explicarà una mica què trobarem aquest cap de setmana a Camprodon, perquè realment viurem una història singular sota el domini d'un cotxe que ha marcat també una època i que segurament ha marcat una manera de viure. Jordi, bona nit i benvingut. Hola, bona nit. Tornem a tindre el Camprodon, terra de jeeps. Efectivament. Quants jeeps hi ha a la vall de Camprodon? A la vall de Camprodon exactament no ho sé. De jeeps, tot això tot ve de la història dels jeeps que es van vendre en el seu moment a través del mecànic d'en Pere Busquets, etc. Això és una història que ja vam comentar l'any passat i que ho tornarem a comentar. Però nosaltres pensem que a Camprodon, només a Camprodon hi ha una cinquantena. I a la vall de Camprodon, doncs segurament 15 o 20 més n'hi deu haver. És a dir, per això nosaltres diem que Camprodon és un dels llocs del món amb més jeeps clàssics per habitant. Expliquem, perquè no és normal que un territori hi hagi un cotxe predominant per sobre dels altres, i menys aquest model de cotxe. Té molt a veure un taller que hi havia, no? La història, aquesta activitat la vam crear unint dos conceptes i pensant en un que els ajuntava d'alguna forma, que els vinculava. Un era, la meva manera d'explicar-ho, perquè tothom ho entengui, és Camprodon, que és una marca de primer ordre a nivell turístic, a nivell estatal, Jeep, que és una marca de primer ordre a nivell mundial. Llavors, això és una història que ho vincula, que és que Camprodon, una sèrie de mecànics, en especial en Pere Busquets, finals dels anys 60, primers dels 70, doncs, comprant una sèrie de Jeeps en diferents llocs i refent-los i restaurant-los, venent-los a Camprodon, va provocar que durant tot aquest període que van estar restaurant jeeps, se'n venessin un centenar a Camprodon, a la vall de Camprodon, a Catalunya i a l'Estat. De tots aquests, fins ara, en aquest moment, a Camprodon hi ha uns 50. Per tant, doncs, tot ve d'aquí, ve d'aquest mecànic, en Pere i altres, però en especial en Pere Busquets, que em va fer d'això un negoci i va provocar que amb els anys doncs, hi hagués aquest número tan important de vehicles. Què té el Jeep que enamori a la gent que li agrada aquest tipus de cotxe? El Jeep és un vehicle que té una importància històrica molt clara, que és que es va crear als Estats Units doncs, per intervenir a la Segona Guerra Mundial, i és un vehicle que en el seu moment doncs, va ser un vehicle absolutament punter, molt modern, molt desenvolupat i amb unes característiques i unes funcionalitats molt potents per desenvolupar durant la guerra. No? Després, amb els anys, és un vehicle que va assumir moltes altres activitats dins del sector civil, no? Doncs per desenvolupar diferents tasques, però després també és un vehicle que s'ha associat molt a l'aventura, a la llibertat, no? I Jeep ha sabut també transmetre molt aquesta sensació de llibertat, d'aventura, no? de poder arribar a qualsevol lloc. De fet, té tanta llibertat, aventura, i hi ha tanta història darrere del Jeep, que si nosaltres diguéssim anem a fer un cap de setmana temàtic del Jeep, ens podríem pensar, Jordi, que només trobarem Jeeps per veure, però és que trobarem una mica de tot. Persones que ens arriben des del Canadà, que són autèntics embarguants en el món del Jeep. Sí. Camprodon, terra de jeeps, és una activitat pensada, estructurada i produïda per donar cabuda i resposta a diferents inquietuds de les persones que els agradi el 4x4, la marca o els vehicles d'època. Llavors, nosaltres, una de les intencions, el fet de ser una activitat municipal, una de les principals intencions és no entrar en competència amb moltes de les activitats de vehicles que es fan, no només a la zona, sinó a tot Catalunya. Hi ha molta afició als vehicles clàssics i a fer trobades. Llavors, vam pensar, quan es va estructurar la proposta, vam pensar que fer una proposta alternativa a tot el que es feia. Llavors,
Habitualment el que es fa són trobades doncs, de germanor, trobades en el que tothom va amb el seu vehicle, es, fan, doncs, es fa un dinar, un esmorzar de germanor, es fa una petita ruta o una gran ruta, o el que pot durar un o dos dies o els que siguin, però diguéssim que no està lligat a altres activitats. Nosaltres el que volem, el que vam pensar és poder oferir un punt més, això. Llavors, vam crear aquesta activitat envoltant-la d'exposició de vehicles, però exposició en diferents punts de Camprodon i amb explicació del que és, del que et trobes en cada secció, vehicles endreçats per èpoques, per models, etc., amb una explicació tècnica i històrica d'aquells punts, i després també ajudar a entendre el que ha passat a Camprodon i el que passa amb aquesta marca a través d'una sèrie de conferències, de xerrades, d'exposicions, com aquest any. Doncs aquest any, en particular, doncs en Derek Redmond, que efectivament és l'autor, és el propietari d'un web que es diu cj3b.info, del Canadà, doncs ell és una de les persones, diguéssim, arreu del món que és estudiós de la temàtica Jeep, en especial d'un model concret, com el títol del web, però que és qui va fer, junt amb en Josep Bordes, que és un veí de Camprodon, és qui van internacionalitzar el fet de que a Camprodon doncs, hi hagi tants Jeeps clàssics. I ells dos, a través d'una sèrie d'articles que han anat fent durant els anys, des de l'any 2010, va ser el primer, fins ara, doncs han donat a conèixer això arreu del món. Per tant, una de les grans finestres que tenim nosaltres per explicar això al món és aquesta, justament el web d'en Derek. I aquest any, després dels anys de pandèmia i de dificultats, doncs ve i estem molt contents. A més, ens farà la conferència inaugural. Ell farà aquesta xerrada inaugural, que suposo que la basarà sobre aquesta pàgina web. Sí. De fet, porta de deia de CJ38B, que és el nom de la seva pàgina web, To Cover the World. Suposo que parlarà de tot el que envolta el Jeep. Sí, ell parlarà del que envolta un model concret, que és el CJ3B, que és un model que té ell al Canadà, però que, curiosament, és un model que es va fabricar als Estats Units, però bàsicament es va vendre arreu del món i que als Estats Units hi ha molt poques unitats. I això a ell li va suposar un interès especial i a través d'això doncs, en va fer la seva gran virtut, no? Que és amb els anys haver pogut fer fins a 2.000 entrades en el seu web parlant no només d'aquest Jeep, sinó del que representa aquest Jeep i altres arreu del món. En aquest cas, ell parla, farà una xerrada sobre aquest vehicle perquè és el seu, diguéssim que és el seu... És la nineta dels seus ulls. La nineta dels seus ulls. Però vaja, és una persona que té un coneixement, és coneixedor profund del món Jeep i de l'evolució de la marca. És molt interessant, molt interessant. Això passarà ben d'hora, A les 11 del matí hi haurà la presentació d'aquesta edició i immediatament hi haurà aquesta xerrada, perquè tenim dos dies intensos on el Jeep és el protagonista. Tan protagonista que si passegem per Camprodon, a qualsevol punt trobarem Jeeps. És que és la gràcia. Un cop més, quan vam dissenyar l'activitat des de l'Ajuntament, hi ha la peculiaritat de Jeep i Camprodon és que són dos elements que van junts, no? No, per nosaltres són indestriables. Llavors, una bona forma d'explicar-ho era doncs, repartint-los pel poble, perquè per qui coneix Camprodon, doncs, no fa falta dir que és molt acollidor i se sentirà molt bé, però per qui no el coneix, és una forma molt interessant de conèixer el poble, la vila, perquè allà, a tot arreu on hi ha llocs singulars, doncs, on hi ha Jeeps, no només descobreixes Camprodon, sinó que la descobreixes plena de Jeeps, que per nosaltres doncs, també és el màxim exponent del que volem explicar. No? Uh-huh. I era una forma com de lligar aquest lligam, com de fer plausible aquest lligam i de fer visible aquest lligam entre la vila i els Jeeps, no? Perquè posar-los en un lloc concret que pot ser molt espectacular, hi ha una seixantena d'unitats, més o menys, cada any. Perdó. Tenim uns 60 vehicles, aproximadament, però, clar, és molt espectacular veure'ls junts, però també pensàvem que era una forma de passejar per la vila i de gaudir la vila també, no? Que per nosaltres també és molt important que la gent que ve no només vegi Jeeps, sinó que conegui també qui no ho coneix, doncs conegui Camprodon. Uh-huh. Clar, al final és una promoció també turística per Camprodon, que tota la gent amant del Jeep doncs, tingui el seu punt de trobada, la seva cita aquest cap de setmana. No els trobarem
així perquè així és, sinó que cada punt té una temàtica concreta. Jordi, heu fet el treball de separar-ho per temàtiques, eh? Hi ha la reconversió, l'evolució, els jeeps, el mons, el gany salvatge... Vaja, que ens estan venguent el jeep com si fos un plat d'aquests d'alta cuina, eh? A l'hora de treballar els continguts, també, això és una qüestió particular. En el meu cas, a mi m'agrada explicar les coses d'una forma, diguéssim, una certa llicència poètica, no? De fet, és maco que les coses les puguem entendre d'una forma que tothom entengui, de fet. O sigui, aquí el més important és que qualsevol persona hi entengui o no hi entengui, pugui saber el que està passant. Llavors, en aquests punts, efectivament, nosaltres aquest any hem ampliat els punts de recorregut. L'any passat ho vam dir, vam poder venir a fer un magazín amb vosaltres, vam anunciar, com aquest any anunciarem també diferents coses per l'any que ve, perquè també és un treball en constant evolució. No? O sigui, nosaltres treballem amb una seqüència que és de treballem l'activitat de l'any següent mentre ja estem treballant la de l'any actual. No? I vam pensar que així com lligant amb el punt d'abans, no? Que vam pensar que era important que estiguéssim repartits pel poble, també vam pensar que la gent havia d'entendre, qualsevol persona, fos entesa o no, havia de poder entendre què estàvem explicant. Llavors, primer, a Cal Marquès hi ha el punt inicial de l'exposició, del recorregut, que és on fem les xerrades, on hi ha exposicions, que segurament ja en parlarem, però on s'emet un vídeo de testimonis molt interessant i que d'alguna forma ens fa una introducció general al fet diferencial de Camprodon i els jeeps, per entendre per què hi ha tants jeeps a Camprodon. I després d'aquest punt, doncs, en aquest cas, a la plaça del Carme hi ha el punt nou, que és el Wrangler IJ, que en aquest cas és el jeep més modern que posem, però que li diem el gran canvi, no? Doncs que ja és el jeep molt més evolucionat dels anys finals dels 80, principis dels 90. A la plaça de la Vila tenim els anys a l'inici, que són els jeeps dels anys 40, de la Segona Guerra Mundial. A l'Espai d'Octubre tenim els jeeps CJ, que li diem l'evolució. A la plaça de Santa Maria aquest any hi ha dos punts, que són els M38, que serien jeeps de la Guerra de Corea, anys 50, principis dels 60, anomenat l'evolució. També hi ha un punt específic pels jeeps Commando, que són uns jeeps molt especials i que aquí a l'Estat es van fabricar específicament al mercat estatal, i que és un jeep que és una mica diferent, i per això li diem elegant i salvatge, perquè no deixa de ser un jeep, però és un jeep berlina, és un jeep que es va fer com per utilitats més d'utilitari. I després hi ha un altre punt més, que és Jeeps al Món, que és el passeig de la Font Nova, que és on hi ha els jeeps fabricats amb llicència Willys a qualsevol altre lloc del món, dels quals a Camprodon és dels que més hi ha. O sigui, per tant, en principi en Derek estarà molt content d'aquest punt, perquè a més hi ha molts CJ3B o CJ3B fabricats sota llicència, doncs en aquest cas a la Índia, que n'hi hagi, hi ha un Mahindra de la Índia, hi ha molts Ebros i Biasa fabricats a l'Estat, a Saragossa, hi ha Hotkeys fabricats a França, Mitsubishi, vull dir, és molt bonic aquest punt, és la Font Nova. És un espai molt, molt agradable. Uh-huh. Estem viatjant pel món i per la història del món gràcies al jeep. Així és. Va néixer com els grans invents, com les llaunes, que les tenim gràcies a una guerra. Mm. La guerra no la voldríem, però ens van portar aquests grans invents. El jeep també va ser aquest gran invent, però amb aquest tipus d'exposició que ens heu muntat, evolutiva, al final viatjant per tota la història del món. Qui en sap de mecànica, n'has parlat en un moment donat, és el comprodoní Joan Busquets, que també tindrà el seu punt el dissabte amb aquesta conferència que fa amb el taller Autos Busquets, taller Jeep Forum, temàtica i mecànica. Eh? Aquí els amants del Jeep veuran com bueno, es munta, vaja. El mecano, que dic jo. Clar, aquesta, l'any passat va sorgir una proposta que era intentar treure de Cal Marquès totes les activitats i fer-ne alguna a l'aire lliure o a algun altre espai. L'any passat també vam fer una molt interessant amb una comparativa entre dos vehicles, un de molt antic i un de més modern, a l'Espai d'Octubre, que va ser molt, molt, molt xula de fer perquè l'espai era molt agradable. I aquest any sempre hi ha una activitat de les tres xerrades que fem, perquè encara no ens atrevim a fer activitats paral·leles, diguéssim, perquè
Bé, penso que encara no tenim prou públic com per arriscar-nos a fer activitats paral·leles del mateix tipus, sí que en fem alguna, però són de diferents temàtiques. Doncs sempre n'hi ha una de les tres que té a veure específicament amb Camprodon i amb la història que hi ha de Camprodon amb el gips. L'any passat va ser la Rocío Busquets junt amb la Cristina Escrig en una xerrada que era Dona i Gip, que va ser molt, molt interessant. I aquest any, doncs, en Joan, que és el nebot d'en Pere Busquets, que ja va morir, doncs és l'iniciador de tota aquesta història, ell és mecànic. De fet, quan ell diu en aquest vídeo de testimonis, ell quan feia l'emili, a principis dels 60, ja arreglava gips amb el seu oncle i llavors aquest taller, que és Autos Busquets, que està al passeig de la Muralla número 5, farem un Jeep Fòrum, però en directe. És a dir, com que ell ara està jubilat i té el taller supernet i arreglat, doncs tindrem un Jeep que el pujarem a l'elevador i el remenarem i el veurem per sota, per van, per dalt, per baix, i tots estarem allà dins del taller, doncs, puguent gaudir de saber i de que els que entenen de mecànica ens puguin explicar, els que no som tan entesos, doncs tots aquells detalls que ens encuriosegen, no? Uh-huh. I aquelles característiques que van fer que aquest vehicle fos tan, tan important. També, clar, no? Perquè al final va ser un invent, sí, però va ser un bon invent. I quines, sí, característiques té diferents a altres cotxes que han perdurat en el temps? En conseqüència, és una manera de fer l'anatomia, no? Podríem dir, del Jeep. També podrem dibuixar, perquè també hi ha activitats pels peques o pels nostres peques, perquè hi ha exposicions de quadres, però el dibuix serà constant a les places? Hi ha un taller aquest any, més que un taller, hem volgut també obrir, és a dir, hem volgut fer activitats, doncs, durant les estones que hi hagi les xerrades, doncs, per si no tothom, perquè les xerrades tenen un cert nivell tècnic, no? I de fet, per això són interessants, doncs, perquè aporten uns coneixements i potser no tothom, o la canalla o qui s'avorreixi, doncs pot anar a veure els jips per qualsevol dels punts de Camprodon, però també, en aquest cas, a la plaça del Carme, dissabte matí, dissabte tarda i diumenge matí, durant 2 hores, en tots els casos, hi haurà en Josep Maria Luján, que en Josep Maria Luján és un pintor que és veí de Camprodon, que justament ara també està exposant a Cal Marquès, i ell, doncs, ens ha fet tres dibuixos molt, molt bonics d'un jeep i d'un espai de Camprodon concret, singular, que, doncs, que és per pintar, per colorejar. Llavors, però ell serà present, ajudarà a qui vulgui, ens donarà criteri, perquè ell té una escola de dibuix i és un pintor absolutament professional i reconegut. No? Uh-huh. Aquesta és una activitat nova d'aquest any, sí, sí. Música també n'hi haurà? També, sí. L'any passat vam tenir una ballada, vam voler fer una ballada de swing que ens va resultar, va estar molt interessant perquè la música va ser molt, molt xula, perquè hi havia un trio que ens va amenitzar una horeta a la plaça de la Vila, que aquest any van venir poques parelles a ballar, però va ser un acte molt, molt bonic. I aquest any ve en Cris López, que en Cristóbal que en aquest any serà un multitasca, perquè és un amic que és recreador històric, que a més és també un jeep, també té un jeep clàssic, i aquest any ens farà dues coses. Una és, ens farà de traductor d'en Derek Redmond, o sigui, per tant, ell estarà present durant tot el dissabte ajudant-nos a que en Derek se senti i ho entengui tot bé, i després farà aquesta actuació. Ell és recreador històric i ens farà aquesta actuació uniformat dels anys 40 i cantant cançons de swing que bueno, ja ho fa molt bé i canta molt bé. Segurament ho farem a sobre d'un jeep, probablement. Que serà digne de veure, això passarà a la plaça del Carme. S'ha escrit l'història del jeep? Sí, s'ha escrit llibres del jeep? També. Es presenten a Camprodon? També, perquè també tenim el llibre. Sí, del jeep. Clar, la tercera xerrada és la d'en Juan Peláez. En Juan Peláez és un senyor jubilat que fa 5 o 6 anys, doncs, va decidir que volia escriure un llibre sobre jeep. I va escriure l'únic llibre que s'ha fet a l'Estat, diguéssim, en d'aquestes característiques. És un llibre molt complet que parla fa una comparativa exhaustiva sobre els tres vehicles inicials que es van fabricar als anys 40, no? Amb les tres fàbriques de vehicles que van ser Van-Tam, Willys Overland i Ford,
que van ser les tres empreses que van fabricar aquestes primeres unitats primigènies als anys 40. I en Juan fa un anàlisi exhaustiu de les diferències que hi ha en aquests vehicles i després fa una mica també en aquest llibre d'explicació de l'evolució del Jeep. Aquest llibre es va editar fa uns anys, però en Juan va venir per primer cop l'any passat, clar, ve de Navarra, i aquest any, l'any passat va venir i va dir, però què ocorre aquí en Camprodon? Perquè ell no era coneixedor exactament del fet, però a poc van entrant i va dir, no, és superinteressant. I aquest any hem aconseguit que vingui i ens faci una xerrada, que més que presentar el llibre, el que farà és explicar-nos per què va decidir escriure aquest llibre. Jordi, a més tenim exposicions de Cal Marquès, que tu n'has parlat en algun moment, el passeig del vídeo d'una història singular, l'exposició de fotografia Una vida en Jeep del fons documental de l'Alejandro Cuadrado, l'exposició de l'obra del dibuixant Roberto Flores Jordi i l'exposició de Jeeps a escala després de la batalla. O sigui, tenim unes exposicions terriblement bones. Mira, en Cal Marquès són tres raconets, són tres racons, però nosaltres ho fem tot en els racons, és a dir, anem als racons de Camprodon per posar els Jeeps, anem als racons de Cal Marquès, no... Sempre ens agrada integrar-nos en la vila i fer una activitat absolutament sense cap tipus de pressió a ningú. O sigui, nosaltres oferim molts espais, oferim petits espais perquè tothom vingui quan vulgui, a l'hora que vulgui, passegi les estones que vulgui, vingui dissabte matí, dissabte tarda, tots dos dies, és igual. És a dir, la qüestió és que volem oferir multitud de petites coses que alhora també donin la llibertat a les persones que ens vinguin a veure de no haver d'estar sotmesos ni uns horaris específics. Ni... Llavors, això de les exposicions és una altra forma de veure, d'entendre aquesta forma que volem doncs, transmetre a l'hora d'explicar tota aquesta qüestió. Les tres exposicions també són molt potents. Hi ha una petita exposició, petites mostres de fotografia d'en Alejandro Cuadrado. L'Alejandro és un veí de Camprodon, que és de les primeres persones que van conduir Jeep i de les persones que fa més anys que condueixen Jeep, perquè hi ha unes imatges molt interessants de l'Alejandro conduint un Jeep de l'exèrcit espanyol de maniobres a Camprodon als anys 50, quan ell tenia 7 anys, que estan gravades en vídeo, i a més en aquesta exposició també tinc alguns fotogrames i formen part de la promoció de vídeo que hem fet aquest any per Camprodon Terra de Jeeps, i ara en té quasi 80 i segueix anant amb els gossos a caçar amb el seu Jeep. No? Per tant, és molt interessant. Llavors, amb ell vam voler que em pogués explicar amb 8, 9, 10 fotos, que són fotos que ell té de la seva història particular, no d'ell específicament, sinó fotos que tenen a veure amb la seva vida i els Jeeps. Per altra banda, tenim la del Roberto Flores, que el Roberto Flores és també un dibuixant que viu a Pamplona, que justament ara també ha estat dibuixant pels Sant Fermins, és a dir, que és molt, molt interessant, que ell és un gran dibuixant, que col·labora amb revistes internacionals, americanes, franceses i angleses, i que en aquest cas ell és aficionat als Jeeps i té molts dibuixos de Jeep molt, molt potents. I per acabar, l'última mostra, que és aquesta després de la batalla, que és un petit homenatge als Jeeps de joguina que ningú es mira perquè estan atrotinats, no? Diem, perquè són Jeeps que han passat per les mans dels infants. No? Llavors, sempre exposem... Han passat la guerra dels infants. Exactament. Diem després de la batalla, perquè muntarem un petit diorama, res, són 20-25 peces, però que són peces que, com diu la presentació, doncs, han format part de la vida d'un infant i que ara són el seu record més preuat, no? Perquè, tot i que estan trencats, i estan atrotinats, i estan rovellats, i estan mig desfets, però han passat, diguéssim, una vida doncs en plenitud, no? Fent el que havien de fer, que era fer gaudir a un infant. Jordi, marxem, però no em diràs que no fareu alguna excursioneta amb Jeep? Sí, fem tres sortides. Ah, perquè anava a dir, els amants del Jeep, el que els agrada és sortir a... Fem tres sortides. Fem una sortida al migdia el dissabte, que només és urbana, perquè la gent pugui gaudir de tots els Jeeps veient-los en funcionament. Fem una sortida dissabte tarda i fem una sortida diumenge al migdia per acabar. Aquestes sortides les fem només amb els propietaris de vehicle i segurament anirem a algun parell d'espais singulars, tipus segurament a Sant Antoni o al Remei, ja veurem. Però vaja, són sortides per gaudir dels vehicles. Doncs si volen gaudir de tot això, saben que aquest cap de setmana poden fer-ho doncs, a Camprodon, que és terra de Jeeps, aquesta història singular que viuen l'any que ve més. L'any que ve més, sí, l'any que ve més i millor. Tenim idees per fer-ho més gran,
I ja ho explicarem, però vaja. Però primer que degustem la d'aquest any, jo penso que val la pena que vingueu aquest any, l'any que ve, ja us ho explicarem a temps. 20 i 21, dissabte i diumenge, Camprodon, que es converteix en aquest territori salvatge, en aquest territori d'Egipte, amb aquesta història singular, i ens ho ha vingut a explicar en Jordi Carreras, que és director i productor d'aquest Terra d'Egipte. Gràcies, de veritat, Jordi, per acompanyar-nos. Viatjat amb Jeep, suposo, tornant cap a Camprodon, no o no? Avui no. Avui no, ara m'has fallat. No anava a dir si veuen un Jeep és en Jordi, eh? No els el busquin. Ens anem, això sí, amb Jeep o sense, ens anem a la pausa, tornem tot seguit i ho fem amb la lectura, amb la bona companyia de les biblioteques. Fins ara mateix.